Hola, què tal? Bon dijous. Mica en mica el temps es va regirant i, de fet, les immediates hores i també el divendres tindrem alguns moments de mullena. No estarà 24 hores sense parar de ploure, però sí que hi haurà moments de xàfecs, amb una lleugera baixada de les temperatures. Ahir teníem alguns nuvolets que ens avisen ja de canvis de temps. Aquests cirrocúmuls que podia copsar la Júlia Flores des de Santa Pau en són una bona mostra, fins i tot amb alguna iridescència, amb aquests efectes òptics que podien provocar aquests núvols prims. De cara a aquestes immediates hores ja els núvols creixeran força i a darreres hores d'aquesta tarda acabaran deixant alguns ruixats, sobretot a l'Alta Garrotxa, també a tota la zona més alta del Fluvià. No seran pluges generals, no seran gaire importants, però al cap i a la fi se sentirà tronar a moltes zones de la comarca al llarg d'aquesta tarda. De moment, amb unes temperatures altes i xafogoses. Pel que fa demà al matí, momentàniament el temps serà una mica més tranquil. Sí que hi haurà molts núvols prims, per tant, el sol no estarà completament radiant. En canvi, demà a la tarda creixeran ràpidament les nuvolades i demà a la tarda, demà al vespre, acabaran caient tempestes. Seran més generals que les que tindrem al llarg d'aquesta tarda i vespre. Per tant, demà acabarà plovent a gairebé tota la comarca. Mentre no hi plogui, les temperatures molt suaus. En el moment que hi descarregui, sí que la tarda quedarà molt més renovada i fresqueta. Malgrat això, les temperatures màximes encara tocaran demà els 25 o 26 graus a la majoria de municipis garrotxins. I com dèiem, al matí amb un ambient agradable o fresquet fins i tot, amb mínimes al voltant dels 15 graus, per exemple, a la ciutat d'Olot, cap als 15-16 graus a Sant Joan les Fonts, també a les Planes d'Hostoles, les més altes a la zona baixa del Fluvià, com és el cas de Besalú. A la resta de la demarcació, matí més tranquil, amb alguna boira cap al Baix Empordà, a tocar del mar, i la tarda molt més regirada, tempestes, algunes de fortes i amb calamar-se cap al Ripollès, cap a Osona, a la Selva i a la Cerdanya. Mica en mica, al llarg de demà a la tarda i demà al vespre, arribarà una mica de grop cap a la Costa Brava. Per tant, també acabarà plovent a prop del mar a darreres hores del dia. I en canvi, ja no esperem pluges de cara al cap de setmana i sí una remuntada de les temperatures. Atenció, perquè les previsions ens donen una revetlla de Sant Joan de forta calor. De fet, el diumenge, moltes temperatures tocant els 33-34 graus i tot plegat ja sense ruixats, els únics d'aquesta setmana, els que tindrem, com dèiem, sobretot demà a la tarda. I més núvols prims, que ahir ens avisaven d'aquests canvis de temps que tenim a tocar. Núvols cirrus, que ens copsava en Josep Maria Costa des de Vic. Núvols esquitxant el cel. Igualment són poc importants, però ja diem, tot sovint avisen de canvis en forma de tempestes.